Diables meus, tropa infernal, aneu a estampa al mar. Guerra eterna contra el cel, destruïm a Sant Miquel i el seu exèrcit celestial. Ho dic jo, i nostre l'ús veu, per l'infern volem la glòria, aconseguir la victòria contra les tropes del cel. El cornetí del judici em sembla que ara el sento, és senyal que toca brega i és quelcom que no lamento. Per fi s'ha acabat l'espera, porteu-me ànimes a l'infern, que cremi un foc etern i que bulli la caldera. Ja ha arribat doncs el moment que arreu sentin el senyal d'una membra en escarment. Toqueu ben fort el tabal. Més, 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 molt. Amb el so d'aquest tambor ja tremolen allà el cel. Els àngels i Sant Miquel vaig encendre la remor. I si tant m'aneu tocar i de guerra no em veiem, per a millor triomfar, a de goya tocarem. A tu t'anomeno capità, capità d'aquesta tropa que la guerra vençarà. Aneu, tanteu i enganyeu, l'home ens ha de seguir. Abans haurem de batallar contra l'arcàngel diví. La nostra fita és obtenir una victòria completa. El maligne guanyarà, però caldrà estar ben alerta. Entra! Com vos maneu, Lucifer, preparem llances de foc i donant-me gran poder, cremarem tot aquest lloc. La victòria és ben segura, guanyarem aquesta guerra. Les tenebres tornaran, pugem doncs cap a la terra. Sóc el primer burró, porto la porra preparada, que l'infern està forjada per nostra revolució. Sí, àngels del cel diví, jo conec la vostra fi, a l'infern tenim una olla per tota la vostra colla. A la venda correguda anireu tots a petar, els gavatxos del veu mala el seu dia vam llançar. Lucifer, nostra excel·lència, no cal que tingueu paciència. Ningú en serà lliurat per patir que sigui el pagat. Ja conec, una cosa és ben certa, el cel trobareu tancat. I més val que feu maldat, que l'infern la porta és oberta. Foc i fum per cel i terra. Per vos, Lucifer gloriós, guanyarem aquesta guerra si no ens falten els tambors. Els tambors no us faltaran, ni tampoc aquests diablots, que amb la seva xerrameta us reciten els versons. Lucifer, pareu l'orella i escolteu la informació sobre el tal el Garrido, el gurú del transistor. Aquest paio estiuetat s'està aquí amb la Vanés, a un dúplex que es diu el Roure i no sé què paga de lloguer. Molt barat no deu ser, a tal Pepus no hi manca res.
barbacoa, dues piscines... Total, que viu com un marquès. S'ha dedicat a la ràdio, professió que li apassiona, treballant tota la vida a emissores de segona. Es veu que és de cul inquiet i ja fa un any que tots una es va inventar un programa que es diu Gent de la Llacuna. A l'infern tots l'escoltem, doncs distreu el personal amb les històries de vida de nostra fauna local. Agraden prou els capítols del Xicot de Sabadell. I Lucifer, mentre els escolta, s'abaixa i s'apuja la pell. Desconec i t'aconsellen a qui has d'entrevistar. Però si vols, que en dic uns quals, si de debò vols triomfar. Si busques algo entranyable, interessant i senzill, entrevista el Baja, el Llach o potser el Catrín. Amb aquest segur copetes, a les xarxes i al purgatori. Clar, que podem conèixer com li deu passar el Borgoni. Amb l'excusa del programa vas per les cases sutilment, fent veure que t'interessa el que t'explica la gent. Arreplegues informació i després de tafanejar, amb una mica de sort, et donaran la gana. El millor de les entrevistes, t'ho dic de debò, t'ho juro, és la recepta dels calamars que va explicar l'Arturo. Entrevista la Conxita i que ens expliqui, collons, com feia el sofregit dels famosos macarrons. El nivell de ta carrera cada cop, però, és més fluixet. Has passat de la Coral i els Panxos al Ramonet. Entrevistant llatinencs, segur que et serviria el puny. Jo et recomano l'espa i ficar-los en Sant Ramon. Això dels tres hiverns no sabem qui t'ho ha explicat. Tu t'ho apliques per interès, però nano, t'han enganyat. I ho repeteixes, i ho repeteixes, però si ho sap el més sortet, per sentir-te de la Llacuna has de ser un gomà o el verd. Ets un paio espavilat, quedes bé amb el personal, però la lleplesa diu que fa tu ensabonada general. Per cert, no et perdonem que entrevistant la comissió ni entitats ni folclore parlant de la festa major. Diable soc d'aquest ball, diable soc i seré. Tu esquiueix aquí i fes gasto que pel calaix ja ens va bé. Molt agrada als diables infernals és aquell sobre polític i eleccions municipals. Ha sigut emocionant, amb importants novetats. Han tornat els socialistes i hem tingut nous candidats. Dels d'Acció per la Llacuna, observo que va primer, de Cal Ramena Pedres, la Mireia Sabater. Aquesta noia ens cau bé. S'estima aquesta terra. Sembla que és de confiança ni que vagi als d'esquerra. El segon ja el coneixem. És aquell d'en Sebastià. Viu aquí a les Vilates, és progre i mig conveià. La veritat, us he de dir que d'en Joda res espero. Així com del seu tercer, el pàfaro carpintero. D'aquest sé que porta gorra, i enregistra amunt i avall dels nouvinguts amb la fibra, fan aquí que no treball. És actiu, exigent i amb uns collons enormes. I pel que diuen, no ho dic jo, és pel tot i perd les formes. Aquesta llista d'acció del poble hi ha quatre gats. La de Cal Sastre, el Valiente i la resta uns arreplegats. D'assumem per la Llacuna per dirigir el consistori al complet desconegut Josep Lluís Borgori.
a que el xip ell resideix, que és aquí a la carretera, a sota de cada pianista i a la mateixa vorera. Llegint el currículum del musicòleg atrevit, veig que ha estat per Londres, Barcelona i Madrid. Trobo a faltar una dada. Potser és casualitat. Tu treballes per la BC, Pep Gorgori. Tu treballes per la BC, Pep Gorgori. Transparència. Dóna les gràcies, Pepet, que els ressentits t'han votat, desafectes amb acció i la resta per caritat. De parlar sembla que en saps, però no et votaré mai. Quan t'escolto em recordes el monitor d'esplai. La segona de la llista, Ana Domingo Gago. Qui collons és aquesta? És que jo no m'hi cago. Hòstia santa, Lucifer, escolta que això és molt bo. Diuen que és la senyora, diuen que la senyora és la dona del locutor. Manolito, Manolito, tu també ets de la quadrilla? Ara entenc perquè quan parles em recordes del Montilla. Observo que amb els societes també hi ha gent de Sevilla, de Madrid o Barcelona, tots de fora de sentir. Aquestes coses són lletges de fer un poble petit. Això diu molt dels vostres, dels cinc primers i el partit. M'estalvio els que queden, no dono per més disgustos i no vull fer propaganda amics del Collbon o el Bustos. Coneixíeu l'Espanyol? Deu estar a Constantinople. Com collons heu de conèixer si no sabeu res del poble? Mira, Pep, els teus propòsits són ben curiosos i estranys. No entenc per què projectes tot de cara a 20 anys. Segurament perquè somies, i és la meva opinió, aquest poble fet a mida per la teva jubilació. Treballa amb sentit comú. Ah, i et dic una última cosa, que el fullet del federalisme diu a la Plana d'en Cosa. Compromís amb la llacuna un altre cop ha guanyat. La clau d'aquesta victòria, que no hi ha vist a la glòria, és que som llaconencs de veritat. Som quilòmetre zero, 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 patatero. La meitat estiuejant. I un tal Morales Romero o un Guijarro Calero són els del mundo entero. Josep Pereira i Tort, sa il·lustríssima majestat. Això no és quilòmetre zero, això és proximitat. A les properes eleccions jo et podria assessorar. Amb els eslògans i això segur que et tornes a presentar. Tens el fitxatge estrella, el Xavi Trillón, que és un crac. Treballa a la vinya, és regidor i surt a l'Ola de Drac. Trobarem a faltar la Rosa. No és veritat, és mentida. Que no torni a repitjar l'Ajuntament en sa vida. Sandra, Julià, si baixes, i si no baixes, com fa? Tu porta't bé uns diables que t'acabes d'estrenar. És la nova regidora, la de festa i cultura, però no fa encara un mes de la teva investidura. Sandra, Julià, si baixes, si baixes la carretera, fes un cafè amb el Gorgori que viu davant del Sagrera. Tu memoritza la vida, tothom recorda el refrany. Seré bona amb els diables per no sortir els versos cada any. El quart de compromís és el Josep de Calrós. Un dia el paio simpàtic i l'altre borda com un gos. A qui no hi vist és el Fletxa, aquell satèl·lit de Mart. Com que no surt a la llista, ja no cal pujar l'art. Heu de prendre del Pereira, és molt llest i en tot hi pensa. És molt llest i en tot hi pensa. Heu de prendre del Pereira, és molt llest i en tot hi pensa. No hi ha cap compromís que no obtingui recompensa. No esperem cap novetat, tot serà el mateix bunyol. Ara, però, vigilarem què feu això al magistrat.
Ferriol. Volem un tall del pastís, un local que estigui bé. Ja estem farts de l'escorxador i d'assejar sempre al carrer. Diables som d'aquest ball, no ens casem amb el parella, ni amb suem, ni amb acció, només amb la nostra bandera. Bé, us ho explico molt breument, resumint-ho en quatre estrofes, que quan surts de la llacuna i un cop has passat tropes, ja es comença a ensumar. Una olor que esborrona, arra concentrat de cumba, sí, és Sant Joan de Mariona. Què es pot dir d'aquest indret? Que bonic no ho és massa, quatre carrers mal posats, i no tenen ni una plaça. Per no tindre ni conserven el seu equip de futbol, i això em fa igual de feliç que veure baixar l'Espanyol. Que entranyable era abans, quan per la festa major els partits finalitzaven amb hòsties de discreció. Amb tota aquesta tensió i per calmar l'ambient hostil, de Sant Quintí pujava el cos de la Guàrdia Civil, que es plantaven amb el patró color verd i color blanc, evitar que els jaconers els acabessin matant. Recordo tot l'enrenou, el merder i el rebombori, vivència desconeguda del Tomer i del Borbori. Però accepteu no veure més aquesta escena divertida, doncs ja no queden taleques dels de tot la vida. Han estat colonitzats per uns quants que deu millor, no creuen en Jesucrist i abans desen a una flor, perdona el Senyor. Van d'excursió a la muntanya, una mica a fotre el pena, s'abracen els uns als altres tota la lluna plena. Com s'aterramben a un arbre, o un gat escarrancit i amb un pèndol endivina segons el pols qui té Covid. Observeu com són de raret, ja veieu quines mogudes es maneguen els descalços amb les aixines peludes. No tenen la sort de ser com tots nosaltres, gent molt fina, de vidosa, cartinyoli, d'anar a missa i sardinar. Vigileu amb els tipiosos, tenen peles i són foscos. Instrueixen la canalla amb les bèsties d'allà als boscos. Quina pena, llaconers, tindre de poble veí aquesta colla de barruts, convallats i tipus bruts. I es podrien extingir la mare que em va parir. Ara com ara ha tornat, com alcalde aquell artista, exprofessor amb barbeta, encervant el socialista. Però això no hi ha qui ho arregli, ni sustiates, ni pollosos, aquests pitjors tenen sarna i papades com els gossos. Diable soc d'aquest ball, quan escolto el Frank Sinatra, recordo amb molta emoció el vot del 94. O per motius meteorològics, on la mina, el colló. Feia temps que rumiava
revertir la situació i fer promoció del poble, aprofitant l'ocasió. Cap a principis d'octubre vaig escoltar que l'escola... tenia un viatge a León, a Pedresca i Xeriola. Vaig acostar-m'hi un matí amb el meu tratge vermell a parlar amb la canalla i donar-los un bon consell. Per la meva experiència i pel que el viatge anés bé, els hi vaig dir que beguessin al matí, quan es llevessin, un termo sencer de cafè. Per gaudir millor del viatge, estar tranquils al vagó, i si pot ser amb mascareta, durant 8 hores, millor. Era qüestió de temps que l'estratègia triomfés i la dosi de cafeïna a la mainada excités. Ja us podeu imaginar aquell còctel explosiu i parlant en català, qui no es posa que es diu? En qüestió d'unes horetes, se'ls acaba la paciència a revisor i passatgers i els expulsen a Palència. Qui no es posa nerviós en un viatge llarg i etern i els espanyols, amb la bogeria, envien la policia i el subdelegat del govern. Jo era feliç a casa, perquè en un tres i no res ja sortia la llacuna als matins de TV3. I a l'ABC, el Mundo, la Vanguardia, el País, tota la premsa em parlava del comboi de Llobadís, amb el que jo no comptava ni contemplava el pla premi, és que sumés a la festa el lampista Oriol Heavy. Iniciant una creuada personal televisiva, sortint a tots els mitjans, fent campanya informativa. El Heavy li agafa el gust i s'entrevista amb tot Cristo. Porta la set en Antena 3 i fins i tot el Paulista. Però per moments culminants, l'Oriol amb l'Anna Rosa, la llacuna a Telecinco, els tinguin i en fan bossa. Broma de banda, senyors, tot plegat sembla de conya. A nosaltres ens fa pena i sobretot vergonya. Quin succés lamentable i tan poc habitual. Tardar en el tren a 20 infants no és normal. Diable soc d'aquest ball i aquest revisor del tren li tinc reservada una suite en un forat a l'infern. Diables, volem recitar en pau. Lucifer, avui fa bo i un any que convisc amb ma parella, una jove delicada i força fina tota ella. Al principi tot és maco en aquesta aventura, construint el niu d'amor, menjant patata i verdura, aguantant la compostura, reprimint les flatulències, fotre's rots, menjar-se els mocs i altres indecències. Per la plec, la xicota es va acardar un petarró, contundent i precisament no feia molt bona olor. Amb un somriure angelical em va mirar la femella i vaig pensar, tant fa, ha menjat massa paella.
Fins aquell dia la mossa no havia estat ordinària, així que vaig perdonar que m'irrités la pituitària. Passades dues setmanes vam anar a un mexicà i quan pujava amb el cotxe, la molt marrana es va petar. Va semblar que algú obria de sobte una carmanyola amb salsa picant, formatge i nachos amb guacamole. Ella reia de valent i jo blanc com un fantasma, encara em ploren els ulls i sovint pateixo d'asma. Li feia força gràcia ofendre el meu pobre nas, però jo també sé llopar-me amb pets amb olor a foie gras. D'aventositats pudentes en tinc un bon repertori, ho comento aquí a la plaça per si no ho sap el Borgori. Així que vaig pensar, diria que era un dilluns, menjar-me 5 pous bullits i 4 pots de llegums. Vaig esperar-me al vespre a que ella tornés al niu i a la panxa em fermentés el component radioactiu. Només arriba a casa, directe a l'habitació, i jo, cames, ajudeu-me, era la meva ocasió. Vaig tancar-me amb ella dins, fotent-me 2 pets tan grossos que encara em pica l'ullera i els pèls m'han quedat rossos. Fugint a continuació i tancant ràpid la porta, veia que no sortia i vaig pensar, ostres, és morta. El que no imaginava és que fent-li aquella broma, la meva estimada estaria 2 setmanes en coma. Diable soc d'aquest ball, si voleu ensumar aquell pet, em feu una transferència perquè els venc per internet. I aquell que diuen que els mena, que tindran el nostre bany. Calla, llengua de drac, que amb les astúcies procures enganyant animals pures tornaràs al teu forat. Déu tot poderós de qui remeu els difícils, sortirà victòria junt amb les tropes del cel. Entre llames i cadenes, a l'infern sereu i estat, patireu terribles penes i per sempre condemnats. No t'espantis, Lucifer, que jo sempre et faré de guiar i amb la meva companyia mai et desempararé. Al teu costat sempre estaré unida com a mestressa i en aquest ball de diables jo faré la diablesa perquè jo sóc la supèrbia, l'amiga de tu, Miquel, de Lucifer, amant i amiga i destructora del cel. Dóna per res, que cruel, d'on t'has fet tanta ira? Mireu l'angelet Miquel, mireu el benet com delira, jo sóc la més altiva, i el vostre poder diví, que el Déu a qui serveixes, arriba ja a la seva fi, sóc més forta que Sansó, i a tu i a l'àngel us mataré. I amb aquest cabinet curt, la teva testa et llevaré, sóc dona i saps que ho faré. Pasqua fem a Sant Miquel quan sortirà l'infant. Jo no puc ni capipat perquè les tropes de Miquel em tenen captivat amb tot el poder del cel. Lucifer,
Aquestes mans. Mira bé que estàs tan atreviada al teu destí. És l'espasa que trastaca i serà la teva fi. Cal que tinguis ben present que eternament sobre la terra el poder de Déu omnipotent portarà el bé i no la guerra. Llacunets, llacunetes, crec que tant o no. Visca la llacuna i la festa major. Visca! Gràcies al vostre desori. Em veig aquí al purgatori, que és tots ajoellats. Us heu deixat prendre el pèl per les esquadres de Miquel. I com que la culpa en teniu, n'haureu de pagar la pena, vindreu a l'infern amb mi i superaré tots l'escena.